Elles són Erika, Anabel, Fanny, Nerea, Cristina, Natàlia, Aida, Carmen, Desi, Eva, Cris, Anna, Clàudia, Mela i Diana. Són només algunes de les jugadores que participen en els entrenaments de tecnificació. El programa de tecnificació és un programa en què agafem de tots els nivells i de tots els clubs. Lo important és que el club complisquen i després nosaltres es corregim un poquet més, un poquet al nivell més. A tecnificació realment te criden de federació, li comuniquen en este cas, el nostre entrenador coincidís que és el president del club, Pablo, i l'avisen a d'ell, i en principi és una vegada al mes que venim així i això. L'avisen i li diuen, xiques, quantes apunten per vindre el dijous a la llosa? Són uns entrenaments que millores molt i fa que a poc pues, vagis millorant i tingues més bons resultats. Unes sessions de treball que es diferencien i s'adapten als diferents nivells de joc de les jugadores, des de les de primera categoria a les que acaben de començar. L'any passat començàrem, la veritat és que teníem pocs nivells, ara ja no, ara s'han agarrat i tenim moltes xiques, la veritat és que n'hi ha de primera, de segona, de quarta, n'hi ha diferents nivells. Hem millorat totes, en realitat. Hem avançat molt des de que vinguem ací, gràcies al Moro, gràcies a Pacheca, per els entrenadors. Em concentre més, em col·loque millor. Jo, per exemple, els rebots abans no sabia jugar-los i ara pues, els jugué o en l'esquerra, perquè al ser diestra sols entrenava a la dreta i ara ja jugué amb les dos. La veritat és que conforme van agafant-se en els seus clubs, pues van a gran nivell. La veritat és que les xiques de nivell 1, que diguem, pues, l'any passat ja jugaven molt, que juguen a la Lliga Bànquia, i la veritat és que dona gust veure-les. Després pues, les altres van agafant nivell, conforme van entrenant en els clubs i venen així, i la veritat és que aquestes que tinguem ara mateixa, que són així de Polinyà, pues, venen dues setmanes. Nosaltres ara mateixa, perquè estem començant, encara no hem participat en cap partida de la federació, el que estem vinguent, en principi era una vegada al mes, este mes la segona vegada que venim, i bueno, esperem que continuï així, i a veure si ens donem més dies per a venir a entrenar. Realment estem supercontentes de com ha evolucionat, perquè realment portem 4 mesos jugant. I el fet de poder vindre així també per a nosaltres és com una, diguem, recompensa a lo que estem fent, perquè clar, poder entrenar en el Moro, o sea, és, pues això, per a nosaltres a nivell tècnic ens aporta molt. El Moro, una de les grans figures del raspall professional, és un dels tècnics encarregats de transmetre tot el seu coneixement a les jugadores. I després també ja venint a entrenar amb el Moro, ja és un altre món, vull dir, és un altre nivell, mos exigís molt més. No? El Moro és molt tècnic, o sigui, ens ajuda molt a l'hora de dirigir la pilota. És el que a mi més m'ha portat, no? Que serio, perquè intenta fer que els entrenaments siguin divertits. Sempre està gastant alguna broma a nosaltres perquè n'hi haguen risques, no siga tot entrenar. Pues ens explica com col·locar-nos per a una parada o per a sacar, o com entenguem que posar per a donar-li per a un lloc o altre. La veritat és que m'agrada molt, m'agrada molt treballar amb les xiques, dona gust el nivell que n'hi ha i l'entrega que es fa en tot l'entrenament, la veritat que sí. L'esforç de les jugadores és generós, però està demostrat que el que prova, repeteix. Sí, acabem el dia rebentades, però sempre compensa. Compensa perquè mos agrada. De fet, quan no n'hi ha col·le de vesprà, agarrem els xiquets, bueno, anem xiquets i mares, tots al carrer de pilota i els xiquets estan per allí i nosaltres estem entrenant. A qualsevol dona que estigui mirant la tele, que mai s'ha plantejat jugar a pilota, li diria que no s'ho pense, que no tinga por, que no tinga prejudicis, ¿vale? Que és un esport que és molt bonic i que sobretot per l'ambient que n'hi ha. És un ambient de companyerisme, tot el món que envolta el món de la pilota també és molt bonic. El meu tope és divertir-me i ja, no fa falta ser la millor mentre es facis amigues i te divertisques. És lo bo de la pilota, que fas amigues i és com una família.